Bona nit, Rubí. Benvinguts a la gent que heu vingut de fora. Moltes gràcies a totes i tots per haver respost a aquesta crida de la gent de Catalunya Sí que es pot. La gent de Catalunya Sí que es pot, la gent de Podem, la gent d'Equo, la gent d'Esquerra Unida i Alternativa, la gent d'Iniciativa per Catalunya Verds, gent independent que s'ha sumat també a les nostres llistes, al nostre projecte, a la nostra proposta. Ens coneixeu. Ens coneixeu a totes i tots. Som aquella gent que ha estat lluitant cada dia. No som gent que lluita un dia per una causa mediàtica. Som aquella gent que ha estat lluitant dia a dia als carrers, a les places, a les marees, a les plataformes, als sindicats, als llocs de treball, a les institucions. Som les dones i homes que lluitem pels nostres drets socials des de les associacions de veïns. Ens coneixem i ens coneixeu perquè venim de lluny, perquè venim de lluites des de fa molts anys. I perquè hem fet allò que moltes i molts ens reclamàveu des de fa molt de temps. Ens hem unit. La gent que lluita per les classes populars d'aquest país, ens hem unit. Ens hem ajuntat per unir els nostres esforços, per tenir encara més força. Més força per lluitar per totes i tots vosaltres. Sí que es pot fer-ho junts. I sí que es pot, no perquè sí. Ho fem amb un objectiu molt clar. Ho fem per guanyar. Ens hem ajuntat per guanyar, per dur al Parlament, però també al Govern de la Generalitat de Catalunya, unes noves maneres de fer política. Per fer política amb la gent i per la gent. Per demostrar que sí que es pot. Que sí que es pot. Que es pot lluitar pel dret a l'habitatge. Que es pot fer com avui ha fet Barcelona, l'Ada Colau, Barcelona en Comú, multar els bancs que tenen pisos buits. Però com ja havia fet Terrassa la nostra gent. Que es pot generar llocs de treball, ocupació de qualitat, ocupació amb llocs de treball, de llocs de futur. Que es pot canviar el sistema, que es pot canviar les polítiques industrials en una comarca com el Vallès Occidental, que es pot fer també feina des del Govern de la Generalitat en aquest sentit, que es pot gestionar de forma pública l'aigua, que es pot, com han fet a Montornès, que es pot, com fan al Prat. Per cert, ahir s'assignava un acord per l'aigua aquí a Catalunya. Nosaltres, evidentment, el signàvem. Junts pel Sí, no. Junts pel Sí no són capaços de signar un acord per l'aigua i dir que ens cal remunicipalitzar la gestió de l'aigua. Evidentment que no, si són ells els que l'han privatitzat. I es pot lluitar contra el racisme i contra la xenofòbia del senyor Albiol. Es pot. A Rubí ho coneixem, són els del Partit Popular els que fan el mateix discurs que els de Plataforma per Catalunya. Ho coneixem molt bé. I es pot lluitar contra això. I es pot també ser solidari amb aquella gent que avui en dia necessita acolliment al nostre país. En una ciutat com Rubí també ho farem. Aquí vam acollir la gent de Bòsnia en el seu moment i ho farem també ara amb els refugiats de Síria. I fer aquest canvi no és una il·lusió d'il·lusos o d'il·luses. És una il·lusió que pot ser real. Ha estat real el 24 de maig a les eleccions municipals i a les autonòmiques a molts llocs d'Espanya. Recordeu que molts deien que el 24 de maig era la primera volta de les suposadament plebiscitàries del 27 de setembre? Aquella gent, la nit del 24 de maig, es van oblidar d'aquest argument. Perquè el 24 de maig es va demostrar que allò el que havia estat era una primera volta del canvi social, que el 27 de setembre pot ser la segona volta i que el desembre hem de fer que sigui la tercera volta per fer fora Mas i fer fora Rajoy. Es pot. Sí que es pot, sí. I mireu,
en aquesta campanya alguns insistiran fins a la sacietat que només cal parlar d'un tema. Nosaltres volem parlar de tots, de tots. Volem resoldre i volem parlar de com resoldre de veritat la crisi política que tenim al nostre país. Volem donar resposta real a les ànsies de llibertat d'un poble, el català, que vol decidir què volem ser, però que ho vol fer amb un respecte absolut a la democràcia, que ho vol fer amb un referèndum, que ho vol fer perquè tots els vots, els d'aquí, de Rubí, de la província de Barcelona, valguin igual que els de Lleida, o els de Girona, o els de Tarragona. I es pot, però cal voluntat i cal lluita per fer-ho. I evidentment volem parlar de molts més temes. Els altres no volen parlar dels altres temes, segurament perquè tenen coses a amagar si parlem dels altres temes, com el balanç del govern, de Convergència Democràtica, de Convergència i Unió amb el suport d'Esquerra Republicana i les seves retallades, o com el 3%. Nosaltres volem parlar dels problemes reals de la gent, perquè els coneixem, perquè estem al carrer. Som el segon país més desigual d'Europa. Sabeu que les dues ciutats que tenen la renda per càpita més alta de Catalunya i la renda per càpita més baixa de Catalunya són el Vallès Occidental? Al Vallès Occidental sabem què vol dir la desigualtat. Matadepera i Badia. Això és la desigualtat. Al Vallès Occidental sabem què vol dir l'atur. A Rubí tenim 6.000 de persones oficialment aturades i centenars de famílies que no cobren res. Al Vallès Occidental sabem què vol dir que privatitzin la sanitat, que derivin constantment pacients des del Taulí, des de l'Hospital de Terrassa, cap a IDC Salut, cap a l'Hospital General que tenim aquí al costat, que amb els diners públics aprimin la sanitat pública i engreixin aquells que volen fer negoci amb la nostra salut. Al Vallès Occidental també sabem que la resposta immediata, que allò que realment corre pressa en aquest país, és donar resposta als problemes socials de la gent. És un pla de rescat social per la ciutadania, és una renda garantida de ciutadania i és garantir que tothom té els drets bàsics coberts. I es pot fer. Es pot fer. Nosaltres sabem que es pot fer perquè tenim programa, no com altres. I tenim un candidat a president de la Generalitat que no s'amaga darrere d'altres. I tenim forces sumades i multiplicades, com us deia abans, perquè ens hem ajuntat molta i molta gent i tenim il·lusió. Ens cal, però, que ens ajudeu. Ens heu d'ajudar totes i tots, especialment en una ciutat com Rubí, una de les més abstencionistes de Catalunya en les eleccions autonòmiques. A Rubí, excepte les eleccions del 2012, amb prou feines, a les eleccions autonòmiques fregàvem el 50% de participació. El 27 de setembre ens cal que la gent entengui què és el que votem. El 27 de setembre cal que les urnes s'omplin d'escola pública, d'hospital públic, de places d'escola bressol, de recursos per la sanitat, de beques menjador escolar i de tolerància zero amb la corrupció. Cal que les classes populars de Catalunya votem defensant el que és nostre, la nostra propietat, els serveis públics, l'escola del teu barri, el CAP de referència. Per cert, avui el senyor Mas, no sé si ho heu vist a la televisió, amb un grup d'empresaris, ha dit que l'únic canvi possible i real és el que ell proposa. Jo suposo que avui el senyor Mas tenia poca memòria i se li ha oblidat la segona part de la frase. L'únic canvi possible som Junts pel Sí per tornar-me a fer a mi president, per tornar a fer un govern de Convergència Democràtica amb la Rigau que diu que això de les ràtios de les escoles no és important, o amb els economistes més neoliberals que tenim a Catalunya en les seves llistes. I ha dit, ha tingut els nassos de dir que no hi ha alternativa i que no hi ha aliats. Mireu, senyor Mas, estem aquí.
Sí, hi ha alternativa. Som nosaltres. Som nosaltres. I sí, hi ha aliats. Avui tenim aquí un aliat, el Pablo Iglesias, que ens ve a dir que és un aliat de Catalunya Sí que es pot per fer una Catalunya més justa i per permetre que els catalans i catalanes puguem decidir el nostre futur. Ahir teníem l'Alberto Garzón a Montornès dient que ells també són uns aliats per poder fer aquestes coses. I tenim aliats al País Valencià, i tenim aliats a les Illes Balears, i tenim aliats a Andalusia, i tenim aliats a Galícia, i tenim aliats a Europa, en el grup verd europeu i el grup de les esquerres, amb Syriza. Tenim aliats que ens hem currat nosaltres. Nosaltres tenim alternativa i aliats. Senyor Mas, no menteixi. No menteixi. El 27 de setembre Podem, Sí que es pot, derrotar Mas i impedir que hi hagi una majoria del Partit Popular i de la seva marca blanca a Catalunya, que és Ciutadans. I això es farà si la gent com vosaltres, si una ciutat com Rubí, vota massivament per defensar lo seu el 27 de setembre. I tant que Podem! Moltes gràcies.